Bones, som Miquel Lorente, encapçala una llista de dones i homes que volen treballar per la nostra ciutat, que volen començar a construir una ciutat molt més digna, molt més solidària i molt més sostenible. Som conscients de que estem vivint temps complicats, temps difícils per a tots i totes. Per això, ara és més necessari que mai un compromís honest, un compromís que busque solucions justes als problemes reals de la població. Per això nosaltres volem parlar d'economia, perquè volem que la nostra ciutat tingui un nou model econòmic que la rellance i sobretot que estigui compromès amb els més joves. També volem una iniciativa sostenible i per això parlem d'ecologia. Volem que la nostra ciutat siga capdavantera en energies renovables, en reciclatge i en respecte al medi ambient. I també volem fer referència a l'ètica. Cal invertir en democràcia iniciativa. Volem tornar a obrir la porta de l'Ajuntament als seus ciutadans i que puguen dir la seua i formar part de la ciutat com a ciutadans en el sentit més ampli de la paraula. Perquè iniciativa no volem que cap ciutadà estigui en una situació d'indefensió respecte als drets més essencials de la persona. En els darrers anys, a Iniciativa s'han fet grans despropòsits econòmics. Un clar exemple el tenim en la plaça de bous d'Iniciativa. Per ara, porten gastats els nostres governants 10 milions d'euros i nosaltres, els ciutadans, ens preguntem per a què serveix. Així, tenim un exemple fictici de quina podria ser la motivació final d'esta construcció. Sí, Alfonso, has vist els diaris d'avui? Ja estem com sempre. Pareix mentira que la gent no sàpiga que el món s'acabarà l'any que ve. Que no van al cine o què? Un platillo és car, encara que estiga fet en Xina. Sí. Quan s'estiga destruint tot, ningú se'n recordarà de lo que ha costat i tots voldran pujar. Jo tinc plaça ahí, no? Clar que sí, home. No volíeu playa? Pues ahí tingueu, playa! A Iniciativa hi ha molta gent que encara continua pensant que tot està lligat, que sols ens queda la resignació de continuar assumint unes maneres de governar que no les volem. Per això, nosaltres, ara més que mai, continuem pensant que el futur no està escrit.